Guineu Runner, elaborada a Cal Arenys, a Torroella, al Bages, si no m'equivoco. Ja posarem el link. Aquests, a més, a Cal Arenys, el que fan és produir cerveses d'altres. Pel que sé i que m'he anat assabentant i mirant per internet, doncs res, seguirem amb la sèrie, que en tenen unes quantes. Anem a tastar-la ara. És una ale, aquesta. A veure què tal. Sí, una alta fermentació i força amarga, però boníssima. Doncs res, com hem dit, farem la sèrie de les guineu i en tenim una més.